Avui, a l'Escola Betúlia, els alumnes de primer i segon d'ESO treballen per projectes. En quin any va néixer Sòcrates? Espera, va néixer en 470 abans de Crist. L'aprenentatge basat en projectes és un mètode de treball que pretén donar protagonisme a l'alumnat, fent-lo responsable del seu propi aprenentatge. Els alumnes aprenen a pensar per ells mateixos, a investigar i també a aprendre dels seus propis errors i encerts. Fomentem l'autonomia dels alumnes. Estàs d'acord, Àlex? Que dintre de 50 anys també es farà sentir. Potencia el treball cooperatiu. L'alumne aprèn a pensar, a cercar informació i a investigar. Els alumnes estan més motivats. Afavoreix la confiança i l'autoestima dels alumnes. Propicia el treball interdisciplinari i utilitza les noves tecnologies. Avui us explicarem els canvis entre el dia, la nit i les estacions. Començarem explicant el dia i la nit. Perquè sigui més clar, ho representarem amb aquestes pilotes que faran de terra, lluna i sol. Una de les activitats d'aquest projecte és que l'alumne sigui capaç d'elaborar el seu propi concepte de temps, abordant aquest aspecte des de la física, com a magnitud física i mesurable i present a tots els aspectes de la vida diària, el comptar el temps, també des d'un aspecte més lingüístic, des de diferents llengües, i finalment també que es faci una percepció personal a nivell ja més filosòfic de lo que és el present, el passat, el futur i el temps en relació al moviment. Es tracta d'un projecte interdisciplinari que engloba diferents assignatures, des de tecnologia, les llengües, català, castellà, anglès i francès, matemàtiques, ciències i cultura religiosa. Per què es formen el dia i la nit, nois? El dia es produeix gràcies al moviment de rotació. I com es produeix aquest moviment? Perquè quan va passar el Big Bang es va formar... Aquí els alumnes estan realitzant un vídeo per mostrar el moviment de la Terra, de rotació i translació, les estacions, els eclipsis i el per què el calendari es modifica cada 4 anys. Hola, bon dia, som el grup 14 i avui us explicarem uns quants conceptes, com per exemple, què és un dia? Per què es produeix un eclipse? Què és un any? Per què hi ha estacions? I per què unes fa més calor que altres? Què és un dia? Un dia és la volta sencera que fa la Terra sobre si mateixa. Dura 24 hores. El que m'agrada de treballar per projectes és que, en primer lloc, és diferent de les classes normals i ens ensenya a treballar en grup. Per exemple, ara estem fent un vídeo, cadascú té un rol diferent, cadascú explica les coses a la seva manera i tots ho expliquem de manera diferent i jo crec que aprenem bastant més que en un examen, sobretot a treballar en grup. Han barrejat alumnes de primer i segon d'ESO per crear nous vincles entre ells i afavorir la relació amb els companys. Fem 4 hores de projectes, 2 hores el dilluns i 2 hores el dijous. La mortalitat és baixa perquè es veuen els Aquí, els alumnes estan elaborant una línia de temps amb els events més destacats de l'evolució humana des dels grecs fins als nostres dies. Aquesta línia de temps l'hem elaborat utilitzant noves tecnologies i també de manera manual. Ara ves posant per tot el total. Una altra activitat és la construcció d'un rellotge de sorra. Els alumnes han de pensar què necessiten i com poden construir-lo. Alguns grups han optat per realitzar un rellotge d'aigua i fins i tot altres grups han volgut crear un rellotge de sol.
que més m'agrada és estar amb els companys i buscar informació i fer diferents activitats diferents a no estar a classe estudiant i escoltant la profe. El que més m'ha agradat de fer projectes és que he treballat amb persones que abans quasi no coneixia, he fet manualitats molt divertides, el tema ha sigut molt divertit, hem après a gravar un vídeo. També han hagut de donar resposta a certes preguntes, com quins seran els mitjans de transport d'aquí 50 anys, com anirem vestits, quines noves tecnologies tindrem a casa o com serà l'escola del futur. També han realitzat càlculs matemàtics utilitzant factors de conversió, passant d'hores a minuts i de minuts a segons. Ara explicarem el moviment de rotació. La rotació és el moviment que fa la Terra sobre el seu propi eix, marca el dia i la nit. Ara la Yael ens ho representarà. Alhora, la Lluna, que és el satèl·lit de la Terra, fa el mateix moviment sobre la Terra. La translació és el moviment que fa la Terra al voltant del Sol i alhora fa el moviment de rotació. Aquest moviment és el que marca les 4 estacions. La qual cosa implica sempre el moviment de la Terra. Ara ho representarem. Què són els eclipsis? Hi ha 2 tipus d'eclipsis, el solar i el lunar. L'eclipsi solar és quan la lluna passa entre el Sol i la Terra i la lluna cobreix totalment o parcialment el Sol. L'eclipsi de lluna apareix quan la Terra es posa entre el Sol i la lluna, és a dir, quan la lluna entra a la zona d'ombra de la Terra. Com és el dia de la nit, nois? El dia es produeix el moviment de rotació. I com es produeix aquest moviment? Perquè quan va passar el Big Bang es va formar un gran núvol de pols, roca i gas que girava a gran velocitat. A causa de la força amb què girava, se'ns va quedar aquesta inèrcia i ara girem igual que una baldufa. Igual que una baldufa, algun dia ens quedarem quiets i no hi haurà ni dia ni nit. Al Pol Nord i al Pol Sud, el dia i la nit dura 6 mesos. Gràcies per la vostra informació. Adéu. Què és un any? Un any és la volta sencera que fa la Terra al voltant del Sol. Triga 365 dies i 6 hores. Aquestes 6 hores es van acumulant i això fa que cada 4 anys hi hagi un any de traspàs. Això vol dir que té un dia més i aquest dia s'afegeix al mes de febrer. Les estacions. El motiu principal de que existeixin les estacions és perquè l'eix de la Terra està inclinat 23,45 graus. Aquesta inclinació implica que la Terra, en el seu viatge anual al voltant del Sol, quedi més o menys exposada als rajos solars durant l'hivern. Ja. Hola, bon dia. Avui us explicaré tots els moviments que tenen les ombres en un dia. A la matinada, les ombres són molt llargues i arriben cap a l'oest. Al matí, les ombres ja no són tan llargues, però igualment van cap a l'oest. Al migdia, com que el sol dona cap a dalt, les ombres s'escurcen i arriben al centre. A la tarda, les ombres també són llargues i arriben a l'est. Al vespre, les ombres són bastant més llargues que a la tarda i donen cap a l'est. Hi ha diferències entre l'estiu i l'hivern. A l'estiu, el sol dona recte, és a dir, que tendeix més a anar cap al centre. En canvi, a l'hivern, el sol dona més inclinat i tendeix a anar més cap al sud.
I d'aquesta manera els prehistòrics van saber indicar a quin moment de l'any i a quin moment del dia s'hi trobaven. A tots i a totes, avui us explicarem els moviments de la Terra, el moviment de translació i de rotació. La translació és el moviment que fa la Terra al voltant del Sol. Quan la Terra està més a prop del Sol, és el solstici d'hivern, que és perquè és l'hivern perquè la Terra està més a prop del Sol i els rajos arriben a més inclinació i no toquen tant la Terra. I quan la Terra està més lluny del Sol és el solstici d'estiu, que és l'estiu i els rajos arriben més directes. Quan la Terra està entremig, aquí és l'equinocci de primavera i a l'altra banda és l'equinocci de tardor.